Enmig de la foscor del carrer, un grup de personatges de vestuari fosc prepara el menjar més negre de la nostra gastronomia. Unes 60 persones es van congregar per celebrar el bicentenari del naixement d'Edgar Allan Poe. La condició per formar part de la festa era vestir el més fosc possible i portar menjar negre. Embotit, arròs i fideuà negre, amanides amb vinagreta de Mòdena, olives negres, xocolata 99% cacau, figues, pastissos i a mig sopar va arribar el pa negre. Però aquest és negre. Pa negre? Els comensals van degustar tots els plats aportats sota la llum tènue dels ciris que donaven el toc de misteri i també de romanticisme a la vetllada de Poe.